El crisantemo. Dins d'aquest recull de contes de la Montserrat de l'Amo que es diu Cuentos para contar. Vet aquí que comença dient la Montserrat que cada país té la seva pròpia flor. La de l'Índia és la flor del loto, la d'Holanda el tulipà, les roses són les de França i els cirerers florits del Japó. I vet aquí que la flor de la Xina era el crisantem. Bé, perquè ens n'anem a la Xina. Vet aquí que allà, en aquell petit poblet, hi vivia una parella que tenien un nen petit. Molts diumenges la gent del poble els veia passejar, agafats tots ells de la mà, el petit al mig, tots ells amb el seu quimono, un quimono de seda, cada un del seu color, que la mare havia brodat amb molta cura, amb els colors més preciosos, amb els fils de seda. I així cada diumenge al matí sortien a passejar tots ells amb el seu quimono, a passejar pels jardins i tot el poble els veia. Feien tant de goig tots tres junts. Però vet aquí que un diumenge no van sortir a passejar. I és perquè el petit s'havia posat malalt. Malalt, molt malalt, no sabien què fer-li perquè li baixés la febre, perquè estigués bé. I estava pobret, arraconadet, a la seva manteta, sense ni moure els pauets, ni tan siquiera parlar, ni fer sorollets. Una gent del poble els hi va parlar que en un bosc que hi havia allà a prop hi vivia un savi i que ell coneixia totes les plantes i que sempre tenia remei per tot. Així és que el pare i la mare, sense pensar-s'ho gaire, el van abrigar amb la manteta i així ben acurrucadet el van portar fins al bosc. I efectivament, quan van arribar, just a entrar, van trobar un home gran, amb una gran barba blanca, que tenia tot de plantetes al davant i que anava dient per què servien. Aquesta pel mal de panxa, aquesta la guardarem pels ulls. I quan els va veure els va dir que us puc ajudar amb alguna cosa. I ells van dir sí, el nostre petit s'ha posat malalt de sobte i no sabem què fer per alleugerir el seu malestar. Així és que van obrir la manteta davant d'ell. El vell se'l va quedar mirant molta estona atentament, molt atentament. No sabia què respondre. La mare anava dient, sisplau, què puc fer, què podem fer tots dos per ajudar-lo? Però el vellet no responia. És que al final va dir, no crec que s'hi pugui fer gran cosa. La mare li va dir, com que no? Tu cures tot, digue'm què puc fer. Diu, el teu fill vindrà, veurà només uns pocs dies. Els dies que marquin el nombre de pètals d'una flor que es troba al bell mig del bosc, a la clariana, als seus peus. La mare va córrer i va entrar al bosc desesperada buscant aquell arbre. Finalment el va trobar. Un raig de sol li va il·luminar el camí. Quan arribava a veure al peu de l'arbre una flor. Però quan la va veure i la va observar detingudament, aquella flor només tenia 4 pètals. Això volia dir que el seu fillet només viuria 4 dies. La mare desesperada, sabeu, va fer allò que fem així, que va agafar-se els cabells i tot una va ensopegar amb l'agulla que li aguantava el monyo. I tot d'una, amb molta paciència, va agafar els pètals d'aquella flor i mica en mica, amb la punta de l'agulla, va anar fent unes tiretes finíssimes, finíssimes de cada pètal, amb molt de compte. Les anava tallant a poc, ara un, després un altre, després un altre, i així es va arribar fins al quart. Havia quedat com un captell tot ple de petites fulletes, molt primetes. Amb la flor a la mà va córrer cap on estava l'ancià i li va dir, aquí tens la flor, compta els pètals, sisplau, compta'ls i compta'ls bé. L'ancià es va mirar la flor i va dir, on l'has trobat aquesta flor? Allà on
m'has dit, al peu de l'arbre que creix enmig de la clariana, i un raig de sol m'ha ajudat a trobar-la. El vellet va començar a comptar-la, el savi. 1, 2, però eren tan fins que es descomptava. Ai, haig de tornar a començar. 1, 2, 3, 4... Una petita bufada d'aire i tornava una altra vegada a no saber què comptava. Compta'ls bé, deia la mare del petit. Estàs jugant amb la vida del meu fill. Compta'ls bé, no t'equivoquis pas. I així una vegada i una altra, i una vegada era que ell sense voler els tocava, altra fins i tot amb el seu alè. Quan de sobte va aixecar els ulls i va dir: ara ho entenc. Aquesta flor m'està dient que el vostre fill viurà incomptables dies. I en aquest moment van obrir la manteta i van veure que el nen petit jugava amb els seus pauets i feia petits sorollets. Ja no tenia febre, estava curat. La mare el va abrigar, li va donar les gràcies i van tornar a casa seva. I és veritat, aquell petit va veure incomptables dies. Va conèixer els seus fills, els seus nets, els seus bisnets i molta part de la seva descendència. I conte contat, aquest conte s'ha acabat. Se m'havia oblidat de dir-vos. Des d'aquell dia, el crisantem, que fins llavors només havia tingut 4 pètals, va continuar tenint incomptables pètals. I ara sí que conte contat ja s'ha acabat.